El 5 de setembre de 2022, un fort terratrèmol poc profund va assolir el sud-oest de la Xina. La força dels tremolors es va sentir a diversos comtats i ciutats de la província de Sichuan, inclòs el centre administratiu, la ciutat de Chengdu, on viuen 21 milions de persones. Al comtat de Ludin, el terratrèmol va ser tan fort que va ser difícil per a la gent ni tan sols posar-se dempeus. Centenars de cases van quedar completament destruïdes, moltes van resultar esquerdades. Nombroses esllavissades de terra van destruir carreteres i autopistes. Diverses centrals hidroelèctriques van quedar malmeses. Malauradament, el terratrèmol es va emportar la vida d'almenys 70 persones. A més, desenes de persones van resultar ferides i desaparegudes. Les tasques de rescat es van dur a terme de manera activa a la zona del desastre. Cada dia a diferents parts del planeta, cada vegada més persones es troben a l'epicentre dels elements furiosos. Un servei de rescat unificat és una autèntica sortida davant dels cataclismes creixents. I el podem crear en el format de la societat creativa.